Un, dos, tres. El vinil, sí, el bar vinil, un dia de copes i tal. Moltes cançons les vaig escriure aquí a l'oficina. Jo crec que el maco de les festes de Gràcia, sobretot, més que venir a la nit i tal, és passejar de dia quan estan preparant els carrers i que s'ho curren i és guai. Després ho recordo més així perquè és quan ho he vist sereno, no? Que ho pots disfrutar més que no quan estàs ja una mica utilitzat. És guai tenir l'oportunitat, per exemple, de quan vas a un bar, tenir accés a altres músics, conèixer-los personalment, no només de lo musical, no, músics que potser de bandes que t'interessen, que acabes coneixent així com una mica per accident perquè cadascú està allà i tal, i és guai perquè, bueno, vas coneixent gent nova i arrel d'això van sorgint coses, no? com ara està tocant aquí o coincidir amb un altre festival, no sé. És guai perquè va més, molt més enllà de lo musical, és com més humà, no? Està bé el circuit aquest del Vinilo o a l'Helio Gava i tal, sempre trobaràs molts dels grups que hi ha per aquí a Barcelona ara, que realment valen la pena.